Aquest dissabte es podran tornar a veure escenes com aquestes. Menú Teatral organitza la tercera edició del Festival de Microteatre de Canovelles. Durant tot el dia s'han programat espectacles d'entre 15 i 20 minuts per unes 15 persones en espais reduïts. La proposta deslocalitza els espectacles per fer-los baixar dels escenaris i situar-los a la secretaria, al el magatzem, als vestuaris o fins i tot als lavabos hi ha espectacles constantment de diferents companyies. El que intentem una mica amb això és aportar una oferta que d'una altra manera no podrem veure en, en uns pobles com aquests, fora de Barcelona, per tant, descentralitzar el teatre de Barcelona i també apropar un tipus de teatre que de manera normal no passaria, perquè fem una oferta com molt variada. Hi ha teatre físic, teatre visual, hi ha teatre musical, teatre de text pur, però de comèdia. O sigui, fem una barreja una mica eclèctica de totes les disciplines que podem, de teatre, perquè el públic faci un viatge a través del teatre de totes les variants possibles. Es tracta d'una oferta cultural transgressora i de molta qualitat, que enguany, per exemple, compta amb Zero Conducta, una de les millors companyies de MIM de tot el món. Aquest any bueno, hem tingut molta sort i, per exemple, tenim un el Cero en Conducta, que és una companyia de teatre visual, que ara ja estan en el tercer espectacle, però en el segon espectacle van guanyar el Premi Pierrot, que el Premi Pierrot es dona a França i és un premi de MIM molt exclusiu. Acrobàcia, dansa, circ, cançó o text són algunes de les disciplines teatrals que es podran veure dissabte de 10 a 2 i de 4 a 8 del vespre.